Per fer un tiramisú casolà totalment infal·lible necessitem cacau en pols, melindros secs, mascarpone, ous, sucre, rom i el cafè que s'està fent. Aquí estic fent les mides d'un tiramisú més aviat petit, però les normals o estàndards serien 2 ous i mig quilo de mascarpone. Aquí faig 250 grams de mascarpone i un ou i només una safata de melindros secs. Mentre fem el cafè, anem preparant els melindros. Disposem els melindros secs amb una safata més o menys així i ja els hem ruixat amb rom. Esperem un parell de minuts i ara farem el mateix amb el cafè. Hem deixat reposar els melindros secs mullats amb el rom un parell o 3 de minuts. Ara hem fet el mateix amb el cafè. No tirem tota la cafetera ni molt menys, només els mullem. No volem que es quedin totalment tous. Volem que s'impregnin una mica de cafè i de rom. Llavors els deixem reposar mentre treballem el mascarpone. Treballarem primer el rovell de l'ou amb una cullerada de sucre i els 250 grams de mascarpone fins integrar-ho bé. Ara us ho ensenyarem com queda. I després batrem la clara a punt de neu. Veieu el canvi? Això més o menys ha de quedar així. I ara anem a batre la clara a punt de neu. Farem el mini pimer perquè a mà costa molt. Veieu, ja hem escampat el mascarpone treballat amb l'ou per sobre dels melindros secs i ara hi tirarem el cacau. I després d'això ho guardarem a la nevera mínim una hora. Lo millor és fer-ho d'un dia per l'altre, o com a mínim del matí a la nit. Ja tenim el tiramisú a punt, però falta el repòs, que és absolutament imprescindible. Com a mínim una hora. Ideal de matí a nit o de nit fins l'endemà a l'hora de dinar. I això aguanta un parell de dies a la nevera. Cada dia, evidentment, estarà més fort. Però un parell de dies aguanta.